Sabies que Gosho Aoyama va estar casat del 2005 al 2007 amb la Minami Takayama, l'actriu de doblatge d'en Conan Edogawa? I sabies que la Minami, juntament amb en Shiina Nagano, varen formar el grup Two Mix? I que són els cantants del 5è opening de Detectiu Conan? I encara més, els Two Mix apareixen en el doble episodi del cas del segrest dels cantants famosos. En aquests episodis podem veure el do musical d'en Conan Edogawa. Aquest episodi és divertit perquè la cantant dels Two Mix apareix al costat d'en Conan i els dos tenen el mateix doblatge. Això es va fer així en tots els idiomes, en català també. La veu de la Minami i la d'en Conan són idèntiques! Això és ridícul! Què? És veritat! Tot i haver-hi un divorci pel mig, Minami Takayama segueix sent la veu d'en Conan Edogawa en japonès i es porta bé amb Gosho Aoyama. Mai aquesta ruptura s'ha vist afectada en el doblatge de l'anime.